I després de la vaga general del 29 de març, els sindicats afronten un dels dies més importants dins del calendari envers la defensa dels drets dels treballadors i les treballadores, leitmotiv de les activitats dels sindicats preparades per l'1 de maig. Un any de crisi insistent, els canvis de legislació laboral i la conjuntura econòmica marquen i marcaran el perfil de l'1 de maig. Avui, a Reus de Notícies, hem volgut parlar amb els representants dels 3 sindicats amb més afiliats a la ciutat de Reus. Quina ha estat la repercussió de la vaga general del 29 de març? Bé, nosaltres considerem que la jornada de vaga del 29 de març va ser una jornada exitosa en quant a participació. Feia temps que no es veia tanta gent al carrer. La vaga en si, a més, va tenir prou seguiment, tenint en compte les circumstàncies en què ens trobem avui en dia de precarietat i de dificultats perquè la gent es mobilitzi. Entenem que el govern ha fet oïdes sordes, o sigui, segueix amb la seva política i amb les seves dinàmiques, i entenem que l'únic camí que ens queda és continuar mobilitzant-nos, continuar oposant-nos a les polítiques del govern espanyol i del govern català, perquè en altres matèries potser van per camins diferents, però amb aquestes qüestions econòmiques porten una línia molt similar de retallades de drets, de retallades de prestacions i de tirar endavant aquesta reforma laboral que és el pitjor atac a la classe treballadora que s'ha fet en molts anys. La repercussió de la vaga general va estar tot un èxit, a pesar de que el govern tant central com de la Generalitat vulguin fer-nos creure que no. I va ser tot un èxit perquè la gent està farta de que aquests governs fent servir la majoria absoluta que els han donat les eleccions, el que estan fent és fer el que els dona absolutament la gana, en tots els sentits, en l'aspecte social, en l'aspecte econòmic, i no tenen en compte per res, de cap de les maneres, els treballadors, els sindicats i les necessitats de la societat. Entre les eines que tenim les organitzacions sindicals i els treballadors està com és l'arma final, la mobilització final, que és una vaga. Aquesta vaga és l'eina més radical que tenim i realment es té que fer quan les agressions als drets dels treballadors realment traspassen unes línies vermelles. Realment amb la reforma laboral última de l'11 de febrer realment ha sigut una agressió important. Una agressió important en el sentit que ens deixa una indefensió judicial impressionant. I quin és el paper dels sindicats en època de crisi? Els sindicats en època de crisi hauríem de ser una eina que la gent hauria de tenir en compte per defensar els seus drets. Ens trobem, però, la crisi econòmica afecta la gent retalla despeses i en aquest sentit també se'n ressenteix l'afiliació als sindicats, però per l'altra banda també és cert que hi ha altra gent que s'acosta perquè realment són eines de defensa dels drets, dels pocs drets que tenim i que cada vegada ens van retallant més. El paper jo penso que hauria de ser més important, també cal dir que hi ha una campanya mediàtica de la dreta per carregar-se els sindicats, per retallar cada vegada més les seves atribucions i la seva capacitat de mobilització. Val a dir des del nostre punt de vista de sindicat alternatiu i de sindicat transformador que lluita per canviar en profunditat les coses, que no tots els sindicats són iguals. Una cosa són els grans sindicats institucionals i subvencionats i altra cosa som altres forces sindicals que depenem dels nostres propis mitjans i que no tenim lligams cap a estructura ni econòmica ni política. L'afiliació en temps de crisi està clar. Quan hi ha crisi, el que té problemes econòmics s'atreu gastos i alguns s'adonen de baixa del sindicat, està clar. Però aquells que es donen de baixa se veuen compensats per aquells altres que, degut als problemes que tenen, perquè amb totes les agressions que està havent sobre la normativa, sobre les lleis laborals, els treballadors estan totalment desconcertats, hi ha afiliacions noves, o sigui que estem més o menys en la mateixa dinàmica de baixes per un costat i altes per un altre. No és que el sindicat, a pesar de que ens estan criminalitzant contínuament i desprestigiant la classe sindical, a pesar d'això, la gent ve al sindical, la gent necessita assessorament sindical i el sindicat arriba un moment que quasi no podem donar tot el servei que els treballadors ens demanen. Hi ha una dicotomia, no? És una dicotomia. Realment, des dels locals sindicals
notem molta més afluència de gent, realment està augmentant, lleugerament està augmentant l'afiliació. El que tu també dius, molta gent que potser per 4, 5, 6, 7, 8 o 9 euros li repercuteix realment a la seva economia familiar. Sembla mentida que una quantitat tan minsa pugui repercutir, sí, però la gent que està rebent l'ajuda de 426 euros, doncs 9 o 10 euros li representa, bueno, doncs una mica la barra de pa de cada dia, no? Però sí que realment estem notant una petita pujada amb afiliació, no? Per què? Perquè la gent possiblement que no tenia relació amb els sindicats o tenia una vida més o menys acomodada o mai s'ho pensava trobar-se amb l'associació que se troben en molts casos d'exclusió social, realment aquí estem veient casos d'exclusió social, que si mantenim aquest tipus d'economia que estem mantenint o volem continuar a implantar, s'anirà agreujant, no? Com afronten la jornada de l'1 de maig? Aquest any, des de l'Assemblea Popular de Reus, que és un organisme que engloba gent de diferents col·lectius i procedències, s'ha convocat un acte pel 1 de maig a Reus, consistirà en una concentració vermut a la plaça de les Peixateries Velles a les 12 del migdia. És el primer any que fem així un acte públic aquí a Reus pel 1 de maig. Entenem que, a més d'anar-nos a les manifestacions a Tarragona, també cal potenciar les dinàmiques de la nostra ciutat. Allí simplement farem una mica de concentració, lectura de manifestos, distribució de material informatiu i entenem que és una forma de partir d'ara intentar que cada any, el 1 de maig, també hi hagi algun tipus d'acte a la nostra ciutat, tenint en compte que cada vegada també movem més gent i que cada vegada hi ha més gent participant en aquestes dinàmiques. Per altra banda, hi ha la manifestació a Tarragona, on tots els moviments socials i el sindicalisme alternatiu convocarem un bloc propi, clarament anticapitalista i clarament diferenciat del sindicalisme institucional. I manifestació que, com cada any, és a les 7 de la tarda a la plaça Imperial Tàrrega, quan guanyem la novetat que comissions i UGT també convoquen a la tarda i no al matí, com venien fent tradicionalment. La política neoliberal d'aquests governs han provocat que per primera vegada en molts anys, aquest 1 de maig, hi hagi una manifestació conjunta de tots els sindicats, majoritaris, minoritaris, sectorials, i inclús tenim el recolzament de la plataforma de defensa del sector públic que es va constituir a Tarragona ja fa temps, per la qual pensem que serà una manifestació molt important i que estarem no només comissions obreres, no només UGT, sinó que estarem tots els sindicats de corporatius, no corporatius, associacions de veïns, plataforma. O sigui, serà una manifestació molt àmplia de tota la societat, no només de treballadors. Aquesta vegada l'1 de maig va més enllà de la clàssica manifestació de treballadors. Estarà el gruix de la societat en contra de les polítiques neoliberals d'aquest govern. Però en quant a l'1 de maig no hem volgut distorsionar possiblement la concentració de gent i aquí a Tarragona ho farem tot Tarragona. A Reus aquesta vegada l'1 de maig no ho farem, hem estat mirant tres alternatives, no ho volem fer i volem que tot se concentri a Tarragona. Penso que a les 5:30 farem l'acte del Pau Iglesias al Camp de Marte i a les 19 hores és la concentració no només dels dos sindicats, que realment som els que convoquem, sinó a més de tot un seguit d'organitzacions i plataformes que últimament ens juntem i anem, perquè això és una guerra. La guerra de classes ha existit fa molts anys, no? En Manchester, al segle XIX i tal, doncs ja hi havia guerra de classes. Aquesta guerra de classes no acabarà mai, no? Aquesta és una batalla més que es pot guanyar, es pot perdre, però realment tenim que posar de la nostra part d'una manera, ens agradaria d'una manera negociada, d'una manera que es pogués entendre, que pogués entendre i poder explicar que aquestes mesures realment estan sent nefastes per part de la nostra societat, sobretot per la part més dèbil, i aquesta és la nostra intenció. És una batalla que la podem perdre, la podrem guanyar, però la batalla dintre de les guerres de la classe social no acaba mai.